Hola, sóc la Natalie Pons, l'autora de La veritable història del llop, una novel·la infantil que us agradarà molt perquè és molt diferent a tot el que hagueu pogut llegir. La història va d'una escriptora, que sóc jo mateixa, i del llop dels contes, que el que farà és explicar-me totes les històries, però des del seu punt de vista. Que és una manera de capgirar els contes us encantarà i que veureu que la Caputxeta no és tan bona com us pensàveu o que els tres porquets tampoc són tan llestos com semblen. És un llibre que m'encanta les il·lustracions, que el trobo divertit i que fins i tot al final podeu escriure un missatge a un correu del llop i correspondrà encantat. Un llibre que parla de contes populars i que crec que val molt la pena llegir. Us animo a que li feu un cop d'ull i que gaudiu amb la seva lectura, perquè a mi em va agradar moltíssim escriure'l, m'ho vaig passar molt bé.